determinar qui és el responsable d'una activitat il·lícita o d'una altra, ja hi ha la Guàrdia Urbana, ja hi ha els Mossos d'Esquadra i ja hi ha la justícia per determinar-ho. I per tant considerem que el cap de llista del Partit Popular a Barcelona, per proximitat territorial i per importància del municipi, s'hauria de posicionar de manera clara i inequívoca sobre les declaracions que ha fet el seu cor originari. Nosaltres considerem que el senyor Albiol perjudica greument la cohesió social i perjudica greument la convivència tant en el seu terme municipal com en el conjunt del país. Creiem que s'hauria de retractar, creiem que el senyor Fernández Díaz s'ha de posicionar i ha de deixar clar que la seva idea de relació amb les persones que viuen a casa nostra i procedeixen d'altres indrets no és la de posar-los de